de 46 anys, nascuda a Vic amb parella estable i dos fills es presenta a la ciutat de Matlleu per primera vegada. Actualment el seu partit no té cap regidor al consistori les seves aficions són la natació i passejar. La seva frase per la vida és Carpe Diem Marta Moreta, candidata del PSC a l'Ajuntament de Matlleu, benvinguda Benvingut. Gràcies Viti. Primera vegada que es presenta com a candidata a l'Ajuntament de Manlleu. Com ho porta això? Bé, ho porto molt bé, molt animada, amb moltes ganes de tirar endavant i de fer un canvi a Manlleu. Si li fes destacar un punt del seu programa electoral, quin em destacaria? Segurament que ocupació, la creació d'ocupació és important per tota la població i per tant és un dels punts que portem forts en el programa amb propostes importants com són la creació de plans d'ocupació en partides destinades exclusivament en aquest fet, però això va lligat a una remodelització de tots els polígons que hi ha perquè estiguin adequats a les estructures que han de tenir en aquests moments els polígons perquè la gent es pugui vindre a instal·lar en els polígons i puguem crear aquest, aquesta ocupació. Ja que parla de polígons, ja que parla d'accés al municipi, en les últimes eleccions el pont va ser un dels temes estrella. Com ha de millorar Manlleu l'accés al municipi? bueno, Manlleu hauria de millorar fent el pont per la Devesa o fent o entrant pels dos accessos possibles que ja, ja estan dibuixats en el POUM. Uh, jo crec que n'hem parlat molts anys, s'ha de tirar endavant i s'ha de decidir per una de les vies possibles perquè el trànsit pesat no passi pel, pel centre de Manlleu. Com es farà? Doncs, uh, depenent de com acabi el tema del POM, que en aquest moment està vigent, però està pendent d'una sentència del Tribunal de Cassació per veure si el tomben o no el tomben. Si el tomben, malauradament Manlleu quedarà paralitzat. Un dels altres temes també uh, destacats de Manlleu tenim els pisos de Can Garcia, que encara els tenim en peu, Uh, quina ha de ser la solució per a aquests pisos? Bé, la, la solució, en teoria, es va comunicar que el mes de març es tiraria un dels pisos i s'anava traient tota la gent per poder anar-la anar traient de tots els edificis i poder tirar els, els pisos a terra. En aquest moment els pisos encara hi són, el pla de barri es fa més de 12 anys que va començar i els pisos, que era l'objectiu principal, estan allà. Quina és l'alternativa o la solució? Doncs buscar solucions perquè realment es faci l'actuació principal que era això. Tenim també el famós tema de la plaça. Com valora com ha quedat ara aquest projecte? La plaça del pàrquing, et refereixes? Al pàrquing? La plaça Fra Bernadí, sí. sí. Bé, la plaça és, és una obra fantàstica que, que jo crec que ha millorat molt la vida de, de la ciutat i per tant molt bé. En quant al tema del pàrquing i les zones blaves, doncs no puc dir el mateix. Penso que en aquest moment que ara la, la plaça i el pàrquing estarà gestionat per l'Ajuntament és, és el moment per decidir i eh, canviar coses, canviar les zones blaves que hi ha a Manlleu són molt àmplies, moltes zones no estan a la zona comercial, per tant, s'ha d'intentar fer un estudi de veure com s'han de treure i eh, com s'haurà de gestionar aquest pàrquing, de quina forma, ja que serà d'àmbit municipal, i per tant, a veure com, com es gestionarà, de quina forma. Per tant, la seva proposta seria treure la zona blava? treure part de la zona blava, on no hi hagin zones comercials. Uh, I a més a més fer unes propostes concretes que és uh, poder disposar d'un espai limitat sense haver de pagar per fer qualsevol gestió que sigui ràpida i que no, no necessiti d'estar de, de una hora i mitja aparcat a, en una zona i haver d'anar a buscar el tiquet quan de vegades en, en un minut fas la gestió. Encara situats a la zona de la plaça Fra Bernadí, parlant del comerç, és una zona que encara li queda molta feina per fer en quant a la dinamització del comerç i crear doncs, un comerç a sota les voltes de la plaça eh, Fra Bernadí. Quina proposta tenen pel comerç en aquesta zona concreta de la ciutat? Bé, en aquesta zona jo crec que s'ha d'anar incentivant el comerç. La feina que s'ha fet des del MAP és important però eh, creiem que la plaça necessita més comerços i, per tant, era el que dèiem d'incentivar eh, tant l'economia, tant a les empreses com en el petit comerç. I eh, s'haurà de treballar perquè hi hagin empreses, com recentment s'han posat a la plaça, alguns bars que, que havien quedat, bueno, que en Manlleu en aquest moment no n'hi havia, i ara sí, eh, i que donen vida i que, per tant, donen oportunitats de que hi hagin altres comerços que vagin allà i es posin a la plaça. Però no només a la plaça, crec que que Matlleu té una zona comercial que, que es pot explotar molt més i per tant s'ha de donar facilitats a la gent que siguin emprenedors per, perquè puguin posar els seus negocis i puguem incentivar aquest comerç que encara no és prou important i si ampliem la mira del comerç de Manlleu i no ens situem només a la plaça per crear un eix comercial, per no situar el comerç en una sola, una sola zona de, de Manlleu, com ho faríem per dinamitzar aquest eix comercial? Bé, l'eix comercial va tot lligat, hi ha tota la zona de dalt vila que podria lligar perfectament amb, amb tot el de baix vila, baix vila i dalt vila, per tant la plaça Fra Bernadí, la plaça de dalt vila, i tot l'eix comercial que va del passeig Sant Joan i avinguda de Roma i penso que es pot lligar perfectament, no és una àrea extensiva molt molt gran i per tant és fàcil de de, de lligar i de de treballar. Ara donant oportunitats a aquests nous empresaris facilitant els tràmits per poder-se implantar en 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 els llocs de comercials perquè perquè Manlleu tingui una altra una altra vida, una altra forma. Si sí, una cosa té Manlleu també és un teixit cultural important, en destaca el teatre, hem tingut el Teatre Centre que ha estat penjat aquí durant una, una bona colla d'anys, què els hi diria a la gent del món de la cultura? Bé, bueno, els hi diria que estem encallats, que Manlleu necessita un teatre, el necessita ja, però per això necessitem que sigui plenament públic, que no ho és en aquest moment, perquè l'Ajuntament pugui actuar i fer-lo, i ja desencallar a aquest teatre que està, està encallat, però igual que està encallat una biblioteca que, que hauria d'estar ja situada en el lloc que toca, que encara no hi està, i volem una biblioteca que tingui totes les seves prestacions com una biblioteca moderna i que pugui complir nous objectius, no només pensada com un lloc de, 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 de lectura o d'estudi, sinó com altres ofertes culturals que podria donar la biblioteca, igual que una escola de música que caldria fer un estudi the per treure l'escola de música d'on està en aquest moment i, per tant, la idea és poder fer un estudi per veure com s'ha d'ubicar la nova escola de música. I tot això, com s'aconsegueix? Com s'aconsegueix un nou teatre? Com s'aconsegueix aquesta nova biblioteca? I com s'aconsegueix aquest canvi d'ubicació de l'escola de música? Bé, bueno, s'aconsegueix planificant, primer de tot, planificant fer un estudi de l'escola de música. No estic dient que s'hagi de canviar perquè en quatre anys és molt complicat, però sí que hi ha recursos suficients per poder tirar endavant una remodelació d'un teatre que ja està, que, que es pot fer perfectament i una biblioteca que no requereix de molta inversió i que Manlleu pot assumir perfectament. Han tingut una legislatura moguda amb els seus tres regidors que han acabat com a tres regidors no adscrits. Com valora aquests quatre anys de legislatura del PSC-Manlleu? Bé, eh, nosaltres vàrem demanant a aquestes tres persones que van entrar com al grup socialista que deixessin Uh, la, la, el seu lloc i no, val, no van voler, no van voler ni de forma verbal ni de forma escrita. Per tant, uh, en aquest moment Matlleu, que tenia tres regidors socialistes, s'ha quedat sense. Com ho valoro? Doncs èticament ho valoro fatal. Penso que la gent, uh, per sobretot hi ha l'ètica i, i la responsabilitat. Jo penso que persones que en aquests moments es plantegen, a més a més, anar amb altres formacions polítiques i es presenten en aquestes eleccions, encara sent regidors, no escrits, però que eren del PSC, vagin a amb altres formacions, crec que no és una bona forma democràtica de tirar endavant eh, la ciutat de Manlleu. I com creu que pot afectar tot això en aquestes eleccions al el seu partit? Uh, Bé, bueno, jo crec que la, la gent que, que va votar socialista es tornarà a creure en nosaltres uh. perquè pensem que tenim una renovació d'una llista que és fantàstica, amb gent molt formada, amb moltes ganes de treballar per Matlleu i per tant, uh, tota aquella gent que, que se sentia socialista i que té ganes de tirar endavant un projecte social pensant sobretot en les persones uh, tornarà a confiar en nosaltres perquè no tenim absolutament res a veure amb aquesta gent que ha estat del davant i que ha deixat penjat a una sèrie de persones que va confiar en els socialistes. Parlava vostè ara de la llista, en un moment en què la política està qüestionada en alguns dels seus àmbits, li ha costat fer llista electoral? Doncs no, la veritat és que no, estic supercontenta perquè, a més a més, no només no m'ha costat, sinó que hi ha gent molt jove que s'ha apropat, gent molt formada, que té moltes ganes de treballar per Manlleu i eh, per tant és, és un, per mi ha set, ha set fàcil quan la gent deia oh, que era molt, és molt complicat trobar gent per mi ha estat fàcil, realment fàcil i això em dona energies per poder tirar endavant aquest projecte que ja repeteixo pensant amb les persones i que per tant és renovador perquè són totalment gent nova que no han estat mai en política però en canvi tenim molta, molta experiència en el món de la gestió. Encara és un incògnit el resultat del proper dia 24 de maig. Pot haver-hi una atomització amb enlleu de diferents resultats, de diferents partits polítics, pot no haver-hi una majoria absoluta. En cas que no fos així, amb qui pactaria i amb qui no pactaria vostè? bé, eh, jo penso que s'ha de pactar amb, amb amb aquells partits que tinguin com a prioritat i aquesta és la línia vermella a les persones i per tant aquesta serà la clau per poder arribar a pactes amb qualsevol dels partits, excepte aquells que no siguin democràtics i que no, eh, que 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 no no estiguin eh, dins de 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 dels mínims que el PCC eh considera. Per tant, exclou algú ja pels pactes electorals? Bé, bueno, els partits xenòfobs, en principi, els podríem excloure. Ja que parlem de xenofòbia, parlem de convivència, com valora la convivència que hi ha ara mateix a Manlleu? Bé, a Matlleu eh, hem de treballar, ho he dit en diverses entrevistes, que era un dels temes a treballar, la convivència i la seguretat. Quan parlem de convivència són drets i deures per a tothom, i això ho hem de tindre clar per a tothom. I per posar exemples, quan diem que el comerç s'ha de tancar una hora, s'ha pues, de tancar. Pues, haurem de, de buscar els, les persones que ja formen part de la plantilla de l'Ajuntament perquè eh, s'especialitzin i vagin en els carrers, en els llocs on hi ha més conflictes de, de ciutadania i puguin eh, marcar una mica de perfil de dir eh, doncs això, doncs tancar els comerços a l'hora que toca o bé eh, solucionar problemes de, de convivència que, que poden sortir en, en determinats barris ni que sigui per xifra d'habitants, Manlleu és la segona població d'Osona amb més persones a l'atur, permeti'm reincidir en el que començàvem al principi de l'entrevista, ja que és un dels problemes que més afecta avui en dia la ciutadania. Vostè em començava a desgranar aquests punts, si som més concrets a les persones que ens estan veient de Manlleu que estan a l'atur, què es pot fer des de l'Ajuntament ja més concretament per poder-los trobar feina a aquestes persones? Bé, és un problema que no és només de Matlleu, és, és evident que Matlleu està a dos punts per sobre gairebé de la mitjana de Catalunya i per tant és important el tema de l'ocupació. Eh, nosaltres pensem que una de les propostes és crear aquests plans d'ocupació, fins ara s'han creat plans d'ocupació que la Generalitat donava, nosaltres estem fent una nova proposta i és que Uh, traiem recursos de, de partides no essencials o de festes o d'altres partides que no són essencials perquè no pensem que les persones és el més important. Per tant, crearem una partida específica per poder contractar gent durant sis mesos i que vagin rotant al llarg dels quatre anys del mandat perquè tinguin una oportunitat la gent que no tenen feina, que ja tenen un atur ja, uh, estacional, que ja sempre hi són, i, per tant, puguin sortir d'aquest forat que, que, no, no els deixa tirar endavant de cap manera perquè físicament i mentalment es van, es van degradant perquè no troben una feina. I per tant aquesta és una qüestió molt important i pensant en les persones. M'agradaria també parlar d'un tema que a vegades es deixa de banda, les campanyes electorals, que a vegades hi ha ajuntaments que també ho deixen de banda durant quatre anys perquè no s'hi acaba de fixar prou com és el tema esportiu, el teixit esportiu que hi ha a Manlleu i aquí parla també de millorar algunes de les instal·lacions esportives de la ciutat. Quina és la seva proposta? pels esportistes? Bé, Manlleu eh, sempre ha destacat per tenir el tema del futbol, eh, una de les grans aficions de Manlleu i està molt amunt i per tant és important però no podem deixar de banda altres, altres esports, com és el hoquei, en aquest cas el hockey femení i el masculí, tots dos en el hockey lliga en aquest moment, i per tant creiem que Manlleu ha invertit en el futbol, segurament s'hauria de canviar una gest artificial que ja porta 10 anys en el camp i per tant s'ha de canviar, però potser el que necessita Manlleu també és el tema d'un nou pavelló annex en el pavelló que hi ha, per tant no estem parlant d'una infraestructura nova que tingui tots els serveis perquè es poden compartir, i aquesta és una de les opcions que nosaltres les tenim. No s'ha de deixar de vendre ni el hòquei ni el bàsquet que comparteixen pavellons. Parlant de les eleccions del 24 de maig, no podem obviar el que està vivint aquest país, com és aquest procés de cara a les eleccions del proper mes de setembre. Com creu que pot afectar el procés cap a aquest vot de si o no a la independència a les eleccions municipals? Jo crec que de cap manera. O sigui, aquestes són unes eleccions municipals, això ho diu, locals. Per tant, aquí es decideixen els regidors i els alcaldes de cada municipi per treballar per temes de municipi. I per tant, aquí no és ni primera volta de, de res en absolut. I per tant, qui vulgui jugar en aquesta carta jo crec que s'equivoca perquè aquí decidim temes locals per treballar amb la gent de Manlleu i no d'altres coses. Per tant, no crec que pugui afectar de cap de les maneres a la ciutadania tot el que s'està vivint políticament. Jo, jo dic que crec que la gent que voti amb aquesta clau s'està equivocant. Marta Moreta, per acabar l'entrevista, ara té un vot. Si vol dirigir-se a la seva càmera, té un minut per demanar el vot pel seu partit i per la seva persona de cara al proper 24 de maig. Molt bé, moltes gràcies. Doncs dic que les passades eleccions municipals, Manlleu va tenir només un 58% de participació. Per tant, animo a tota la població que aquest tant per cent pugi, perquè és molt important que tothom vagi a votar i que en aquests moments Matlleu necessita un canvi, un canvi important de 12 anys de govern d'un equip de govern que ha estat aquí i que ara necessitem regenerar-ho, regenerar-ho amb noves persones, amb, amb ganes de treballar per Matlleu i per això demanem a cadascú de vosaltres el vostre vot per al PCC. Marta Moreta, molta sort i moltes gràcies per haver sigut avui aquí amb nosaltres. Molt bé, moltes gràcies.